Una de les coses que explica aquest nom de no penses en un elefant fa referència a dos aspectes. Un és l'aspecte del fenomen psicològic de no penses en un elefant. En què consisteix això? Es tracta de que si jo vos dic, per favor, no penseu en un elefant, ni en dos elefants, per favor, no penseu en tres elefants, i per favor, no us imagineu una bandada d'elefants, i molt menys que els elefants estan en un riu bevent aigua, i que ningú s'imagina que els elefants estan agafant aigua del riu i s'està dutxant. En què esteu pensant? En l'any 2007, quan va aparèixer aquest llibre traduït al castellà, jo em vaig començar a adonar que aquesta tendència a parlar a la contra resulta que era una cosa molt específica del moviment de l'esquerra, progressistes i verds. Era molt específic, no? I jo vaig començar a entendre per què, a pesar de tota la corrupció i a pesar de totes les coses del PP i altres partits, que dius, home, però això com pot ser, no? Clar, és que no és el mateix en absolut parlar del que no vols al que sí que vols. De fet, fa unes setmanes en la Casa Verda d'ací de València vaig estar fent un taller sobre el canvi climàtic de la manera diferent que significa parlar en termes del que no volem, i en aquest cas de les conseqüències negatives del canvi climàtic o de les conseqüències positives d'actuar a favor de mantenir el clima. L'experiència va ser molt interessant perquè resulta que els hi vaig donar 3 minuts per parlar de les conseqüències negatives del canvi climàtic i tota la gent es va enrotllar com a persianes. Però en canvi quan li vaig dir ara vull que penseu, que parleu al vostre company en termes de què és el que es pot fer per mantenir el clima. Què és el que va passar? Que la majoria de la gent en el primer minut es va acabar. I això, a més, hi havia un altre assumpte interessant, que és que la persona que estava parlant de les conseqüències negatives del canvi climàtic s'estava posant nerviós, s'estava angoixant. Però clar, si a tu t'estan explicant que si la sequera, que si hi haurà molta fam, que si hi haurà moltes coses, un, quan està pensant en això, es posa nerviós. I què és el que està emetent? Què és el que està transmetent? Doncs tot això. En canvi, el que es van adonar és precisament que quan estan pensant en termes de les coses positives que es poden fer per mantenir el clima, la gent començava a canviar el to de veu, començava a canviar la manera d'expressar-se, feia gestos més suaus, etc. És a dir, que normalment la comunicació, en aquest cas, no és una cosa, diguem-ne, superficial, sinó que pot estar implicat més coses, no? Per això, si us fixeu, passes a la següent diapositiva. Si us fixeu, la majoria de les fotos del canvi climàtic sempre són d'aquest estil. Una persona ahí feta pols, tot sec. Què passa? S'ha comprovat per diferents estudis empírics que aquest tipus d'imatges no funcionen, perquè per la majoria de la gent es desconnecten d'aquestes històries perquè són desagradables. I dic per la majoria de la gent, és a dir, jo estic en col·lectius ecologistes, he estat en un partit verd, i resulta que, clar, entre si mateixos, això és fenomenal. Al final, el Trump, el que acaba de dir, però que este home que... Però en canvi, tenen la dificultat de parlar en termes positius. Parlar en termes de les coses que es poden fer, de les coses que es pot fer políticament, de les coses que són positives, per exemple, l'ús d'energies netes, l'ús de... Per exemple, hi ha un cas molt curiós, un regidor de Córdoba tenia pensat que quan arribaren a l'estiu a 44 graus, de fer una nota de premsa on demanaven la plantació de 20.000 arbres en Córdoba perquè d'aquesta manera farà d'aire condicionat de la ciutat, de manera que baixaren 3 o 4 graus quan aquests arbres estigueren crescuts. Resulta que tots els
tots els periodistes el van començar a telefonar, a veure quina idea és esta, no? Això és un exemple de que es necessita pensar la comunicació, en aquest cas del canvi climàtic, d'una forma molt diferent de la que normalment fem.